Al recentment inaugurat restaurant Wok de Puigcerdà, dues persones han estat ferides lleus i 11 han estat evacuades en estat d'ansietat després de l'esfrondament del fals sostre del restaurant. Els fets s'han produït poc abans de les 3 del migdia i en el moment de l'esfrondament hi havia aproximadament 160 persones que han pogut sortir pel seu propi peu. Fins al lloc del sinistre s'han desplaçat 9 dotacions terrestres dels bombers de la Generalitat per atendre les persones afectades. A més, també hi han treballat els Mossos d'Esquadra, la Guàrdia Civil, la Policia Local i la Creu Roja.